Molt bona tarda. La B40, o també coneguda com a quart cinturó, entre Brera i Terrassa, representaria un impacte macroeconòmic a Catalunya de 252 milions d'euros. I la seva posada en funcionament suposaria un estalvi intern de les empreses de 6 milions per any. Això ho indica un informe finançat per la Diputació i la Secot, una reivindicació que el conseller Josep Rull està previst traslladar avui a la ministra de Foment en una reunió a Madrid. Us ho expliquem de seguida abans... El altres titulars. Mina porta a la cambra una xerrada sobre la gestió mundial de l'aigua. A Espanya, només un 10% és un servei municipal, un 34% és públic, un altre 34% està en mans privades i un 22% són empreses mixtes. Un Terrassa Futbol Club renovat es prepara pel derbi amb el Sabadell B diumenge a l'Olímpic. Alguns dels nous fitxatges debutaran en un partit on hi ha més que 3 punts en joc. 35 comparses participaran dissabte a la Rua de Carnestoltes 2016, encapçalades pel rei Carnestoltes. Diumenge, 25 escoles, ampes i grups d'esplai desfilaran per la Rua Infantil. L'informe, elaborat per l'Institut Sardà i finançat per la Diputació de Barcelona i la Secot, ofereix arguments per justificar la necessitat econòmica i ambiental de l'acabament de la B40, també coneguda com a quart cinturó. El document s'ha presentat a Territori i Sostenibilitat en un acte on han assistit empresaris i alcaldes. Accelerar la construcció del tram Abrera-Terrassa de la B40 i desenvolupar el projecte complet de la Ronda del Vallès representaria un impacte macroeconòmic a Catalunya de 252 milions, i la seva posada en funcionament suposaria un estalvi intern de les empreses de 6 milions d'euros per any i un estalvi global de 24 milions d'euros anuals en mobilitat per l'eficiència dels desplaçaments i la reducció de la congestió entre altres factors. En termes de sostenibilitat, s'evitaria l'emissió de 6.700 tones anuals de CO2 a l'atmosfera. Són les principals conclusions de l'informe tècnic elaborat per l'Institut Sardà i finançat per la Diputació i la patronal SACOT. L'objectiu d'aquest document és oferir a les autoritats arguments per justificar la necessitat urgent d'aquesta infraestructura. Per aquest motiu s'ha presentat a la seu del Departament de Territori i Sostenibilitat i han assistit el president de la patronal patronal Terrasenca, empresaris i alcaldes. El conseller Josep Rull ha valorat l'aliança... ...entre Diputació, món local i món empresarial... ...en aquest projecte que ha qualificat... ...d'estratègic i de país. Rull ha afirmat que no és acceptable que les obres de la B40... ...entre Terrassa i Abrera s'acabin el 2019, ...ni en termes de productivitat ni de progrés de país. Aquí hi ha un decalatge entre allò que es diu... ...que teòricament s'està fent i allò que realment s'està fent, i per això aquest era un punt una mica hilarant d'aquesta compareixença, que una de les primeres coses que ens tocarà determinar, esbrinar, és si el Ministeri de Foment considera que s'està treballant sobre el territori. I nosaltres, des de la Generalitat de Catalunya, des dels ajuntaments, doncs acreditem que el moviment o no hi és o és un moviment, diguem-ne, de d'atrezzo. Per la seva banda, Jordi Ballar, un dels alcaldes que ha assistit a la trobada, ha declarat que des de Terrassa es considera una infraestructura extremadament necessària tant per a la ciutadania com per al desenvolupament econòmic del Vallès Occidental i Oriental, el Baix Llobregat i el Maresme. La Segot i la Diputació han proposat al conseller la creació d'una plataforma d'agents territorials per a l'impuls de la Ronda del Vallès i un pla d'acció que promogui el desenvolupament d'aquesta via. L'exalcalde de Terrassa i exprimer secretari del PSC, Pere Navarro, ha estat citat a declarar els jutjats en el mar del cas Narcuri. Aquest cas, recordem, investiga la presumpta trama de corrupció a l'Ajuntament de Sabadell al voltant de l'exalcalde Manel Bustos. La figura d'investigat equival ara a l'antiga denominació d'imputat. Navarro declararà el proper 24 de febrer i ha estat citat perquè apareix en una conversa telefònica amb Bustos en què l'exalcalde de Sabadell demanava que intervingués perquè l'empresari Nicola Pedrazoli obtingués un canal de televisió. Els Mossos d'Esquadra tenien intervingut el telèfon de Bustos. Tot i això, la policia no té constància de trucades posteriors en què Navarro o el cap de les files socialistes a Barcelona, Jaume Collboni, donessin viabilitat a les peticions del que va ser alcalde de Sabadell. El mateix que... Pere Navarro ha manifestat la seva total disposició a col·laborar amb la justícia per a l'aclariment dels fets, tot esperant que el procés es produeixi amb la màxima celeritat possible. L'exalcalde afegeix que en la seva trajectòria personal com política sempre ha actuat dins de la legalitat. Cambiant de tema, el Comitè de Treballadors de Tamessa, el Servei Municipal d'Autobusos Urbans, ha reclamat una solució immediata per a la paralització de la compra de nous vehicles. El posicionament dels representants dels treballadors de Tamesa ve motivat per la falta d'acord polític en l'adquisició de nous autobusos en el ple del passat dia 29 de gener. Els empleats de la companyia recorden que fa temps que porten dient que cal una renovació de la flota de forma urgent perquè el progressiu envelliment dels autobusos podria acabar causant problemes greus, ja que aquests vehicles treballen una mitjana de 16 hores al dia ininterrompudament. A través d'un comunicat insten a tots els partits polítics de Terrassa que arribin a un acord en la major brevetat possible per poder prestar el servei de qualitat que mereix la ciutat. Els treballadors de Temissa també demanen que l'acord arribi aquest mateix mes de febrer, sense més dilació. Explicar les possibilitats de fer FP dual i trobar així feina a Alemanya. Aquest ha estat l'objectiu de la xerrada que ha organitzat Foment. Empresaris alemanys busquen actualment persones sense estudis universitaris, però que hagin acabat l'ESO, per poder ocupar llocs de treball en sectors on hi ha dèficit de professionals, com l'hostaleria, la construcció i la indústria. Joves aturats d'entre 18 i 27 anys que volen formar-se i treballar a Alemanya han assistit aquest divendres a les xerrades que han tingut lloc a Foment de Terrassa. Han anat a càrrec de la firma Bridge for Mobility, que és l'encarregada de seleccionar prop de mig miler de joves per fer FP Dual, formació que combina els estudis a les aules amb experiència laboral. Empresaris alemanys busquen persones sense estudis universitaris però que hagin acabat l'ESO per poder ocupar llocs de treball en sectors on hi ha dèficit de professionals, com l'hostaleria, la construcció i la indústria. El govern federal i les empreses alemanyes subvencionen les classes i remuneren les pràctiques. Quan acaben la IFP, obtenen un títol oficial. El 90% aconsegueix un lloc de treball a l'empresa on ha fet les pràctiques, amb una retribució d'acord amb el sector. Hi ha dues vies per accedir a la IFP dual. Una, promoguda per l'Agència Federal Alemanya d'Ocupació, en què es garanteix 818 euros al mes per a tots els estudiants, a més d'un curs d'alemany. En l'altre, les empreses paguen l'allotjament directament i els alumnes ingressen 450 euros nets al mes. A l'estat espanyol, el 34% de la gestió de l'aigua és pública, un altre 34% està en mans privades i un 22% són empreses mixtes. Només un 10% és un servei exclusivament municipal. Són dades que han sorgit a la conferència que ha organitzat Mina d'Aigües a la Cambra de Comerç aquest dijous al vespre. A l'estat espanyol, el 34% de la gestió de l'aigua és pública. Un altre 34% estan en mans privades, mentre que un 22% són empreses mixtes. Només un 10% és un servei exclusivament municipal. Així es desprèn d'una conferència organitzada aquest dijous al vespre per mina d'aigües de Terrassa a la Cambra sobre els aspectes destacables de la gestió dels serveis urbans de l'aigua, la situació sectorial a l'estat espanyol. El president de l'Associació Espanyola d'Empreses Gestores de l'Aigua i antic col·laborador de mina ha defensat la professionalitat de la gestió sense decantar-se per cap model en concret. Crec que no es pot dir que la gestió privada és millor que la pública, igual que tampoc crec que es pugui dir que la gestió pública és millor que la privada. Aquí es tracta de fer-ho bé o fer-ho malament, de ser professional o de no ser-ho. No? I hi ha professionals bons i dolents als dos costats. No? I a mi em sembla que durant aquests anys aquesta empresa ha demostrat estar al dia permanentment no és fàcil, eh? no és fàcil i en el nostre sector puc garantir que no ho és. És un bon exemple de bons professionals que són de l'àmbit privat, bueno, pues seran de l'àmbit privat, però són els bons professionals. Carbonell ha fet un repàs a l'estat de l'aigua al món amb gairebé 3.000 milions de persones sense accés a l'aigua des de casa. També ha parlat del dret humà a l'aigua reconegut per l'Organització Mundial de la Salut i que reivindica la disposició d'aigua suficient, acceptable, accessible, saludable i assequible per a tothom. Referent al darrer aspecte, a Espanya l'aigua representa de mitjana el 0,9% dels ingressos familiars. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha rebut eh, avui divendres a l'Ajuntament de Terrassa el primer nadó de l'any nascut a Terrassa, Marwan Naguri, i els seus pares i germà. Com a regal pel nadó, l'alcalde ha lliurat a la família una manta de llana de confecció artesanal elaborada per la cooperativa Teixidors de Terrassa. Marwan Naguri va néixer a la 1 i 19 minuts de la matinada del dia 1 de gener de 2016 a l'Hospital de Terrassa. Per renovar, Terrassa Futbol Club vol començar a aixecar el vol en un derbi transcendental. Alguns dels nous fitxatges debutaran diumenge a la tarda contra el club esportiu Sabadell B, en un partit on hi ha més que 3 punts en joc. Borges i Boniquet, per sanció, no jugaran. I Felipe Oliveira es convertirà en breu en nou jugador a Garenc. El renovat Terrassa Futbol Club es posa en marxa en un dels partits més importants de la temporada, el derbi amb el Sabadell B, de diumenge a l'Olímpic. Deu són les cares noves de l'equip agarenc en les dues últimes setmanes. La darrera que s'ha conegut, la del migcampista brasiler Filipe Oliveira, a prova ja fa dies i que en les properes hores es convertirà en nou jugador del Terrassa. Filipe cobrirà la fitxa de Marc Vilajosana, a qui el club li ha donat la baixa, ja que una greu lesió de genoll l'impedeix jugar el que resta de temporada. Si afegim l'arribada fa unes setmanes de Maldonado i de Merchant. són 12 les incorporacions que ha fet el club. Tot i disposar només d'un defensa central, l'uruguaià Borges, José Luis Duque està content de com ha quedat la plantilla. Llevamos toda la semana trabajando en la posible alineación de... del domingo y bueno y hemos visto que tenemos un plan A muy bueno pero es que el plan B es también muy bueno entonces eso era lo que se trataba no se trataba de que nosotros el domingo eh, fuera bien o fuera mal el partido miráramos al banquillo y pudiéramos contrarrestar lo que lo que hay dentro ¿no? con los jugadores que hemos firmado estamos contentos Al Sabadell es la gran revelación de la temporada al filial Arlaquinat es la clasificación y Porta instaurada en zona de playoff toda la liga tot i que ve d'empatar a casa amb el Granollers. El Terrassa, en canvi, està a 9 punts, tant de la promoció d'ascens com dels llocs de descens. Duque, creo que al derbi ha de ser el punto de inflexión para comenzar a escalar posiciones. Yo creo que será un partido complicado, pero que bueno es motivante también para nosotros por el ser el derbi, de cara a la afición es el partido más importante del de, de año. Tenemos que dar ese pasito adelante y blindarle a, a la afición un triunfo. Hay margen todavía para poder conseguir victorias y sobre todo pues bueno acercarse a esos puestos que al final en las últimas cuatro o cinco jornadas te pillen en esa situación que puedas luchar por. per estar en playoff. Borges i Boniquet, per sanció, es perdran el derbi. Tampoc hi serà Xapi Arnau, que encara no s'entrena amb el Terrassa. Pau García Fuster serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. I continuem parlant de futbol perquè aquest dissabte la Unió de Futbol Base Javaquí-Tarrassa organitza la cinquena edició del Torneig a la Vida Futbol 11 Manolo Guerrero. 180 nois d'entre 11 i 12 anys participaran en aquesta competició que continua despertant molt d'interès per part dels clubs catalans. Aquest dissabte se celebra la cinquena edició del Torneig a la Vida Futbol 11 Manolo Guerrero que organitza la Unió de Futbol Base Javaquí-Tarrassa. Hi participen 180 nois d'entre 11 i 12 anys. De nou, les dues instal·lacions del Club Agarenc, el Camp de les Palmeres i el de Can Jofresa, seran els escenaris de cadascun dels dos grups en què s'ha dividit la competició. La vaga del futbol català de l'any passat va impedir celebrar aquesta cinquena edició. Tot i això, el torneig continua despertant molt d'interès per part dels clubs catalans. A les Palmeres jugaran, durant la fase de grups, el Futbol Club Barcelona, l'AM Lleida, el Nàstic de Tarragona, el Blanes i un equip de l'Associació de Clubs de Terrassa i Comarca. A Can Jofresa ho faran el Manresa, el Lleida Esportiu, el Reus, el Palamós i el Javac. Un cartell de moltíssima qualitat. I realment estem contents perquè... Tenim molts, eh, molts clubs, doncs, eh, normalment ens diuen que sí, eh a la primera i de seguida. Tot i que ens trobem que la data és dolenta, pel fet de carnestoltes, que, que molts clubs donen festa als nens, en fi. Però tot i així penso que tenim una, uns equips de nivell i suposo que d'una qualitat de les que realment avui es pot veure dintre del món del futbol a la Bicatalà. Els dos primers de cada grup es classificaran per les semifinals. La final tindrà lloc a dos quarts de vuit del vespre a Can Jofresa. El Barça és el vigent campió d'un torneig inèdit a Catalunya, ja que la categoria la B es juga en Futbol 7 i la competició que se celebra a Terrassa serveix a molts clubs per preparar la següent temporada quan aquests futurs cracs del futbol passen a edat infantil. El Terrassa Futbol Club i el Club Esportiu Sabadell uneixen esforços per ajudar l'Àlvaro. És un nen amb una malaltia neurodegenerativa, una malaltia considerada rara, que només pateix una persona més a Catalunya. Dissabte es jugarà un partit entre els socis dels dos clubs i amb una rifa solidària amb samarretes de Messi i Cristiano Ronaldo. L'Àlvaro és un nen de 5 anys, soci del Sabadell, que té Nieman Pic tipus C, una malaltia rara i neurodegenerativa que només pateix una persona més a Catalunya. Per millorar la seva qualitat de vida, necessita un costós tractament dels Estats Units. Per mirar de recaptar fons, Terrassa Futbol Club i Centre d'Esport Sabadell han unit esforços. Aquest dissabte, a les 10 del matí, es disputarà un partit solidari entre socis de les dues entitats. Després es sortejarà un seguit de premis, entre els quals hi ha samarretes d'una vintena d'equips de futbol de primer nivell, incluent-hi les de Messi i Cristiano Ronaldo. L'entrada al partit val un euro, participar a la rifa 3. Tots seran per ajudar l'Àlvaro. Aquest nen no té temps, no podem esperar que les teràpies dels Estats Units ens arribin al cap d'un, dos anys o tres, i hem de fer els possibles perquè tingui l'últim en la investigació, en tractaments, per poder aconseguir que se n'en surti. Semblava que no podria ser aquest partit, perquè això serà un partit històric, no s'ha fet mai en cap eh, entitat i més amb la rivalitat que tenim, però bueno, jo crec que sortirà molt força bé. Els presidents d'aquests dos clubs amb una rivalitat històrica no han dubtat en col·laborar en aquesta causa. Amb la directiva del Sabadell va ser un dels primers que ens vam adreçar i vam començar a parlar i vam dir que, bueno, ens haviem d'entendre i que la nostra responsabilitat és anar més enllà de la rivalitat i amb el Toni va ser una de les primeres persones que vam parlar i vam dir de trobar-nos i de trobar fins comuns, eh? No? agrair al Terrassa, sobretot, eh, que hagi acceptat eh, convertir el futbol en alguna cosa més que rivalitat, convertir el futbol en una cosa solidària. El partit solidari per l'Àlvaro jugarà el dia abans que el derbi de tercera divisió entre la primera plantilla del Terrassa Futbol Club i el filial del Sabadell. El dia 6 de febrero, a les 10 de la mañana, esperamos en el Olímpic Terrassa veiem amb Álvaro. El Conservatori ha programat una quarantena de concerts de gran varietat musical fins al mes de juny. Aquesta és la primera programació que s'ha dissenyat conjuntament amb les entitats musicals. El concert commemoratiu del 50 aniversari del Cor Montserrat o la reconeguda Coral Nova Egra són algunes actuacions destacades. Aquest dijous, un grup de joves saxos del Conservatori de Música ha ofert a la Casa Museu Alegre un tast del seu concert, aprofitant la presentació de la programació de música que es farà a l'Auditori Municipal fins a finals de juny. Són 40 concerts de tot tipus de músiques pensats per a tots els gustos i tots els públics. Presentem cicles temàtics, amb diverses estètiques i sensibilitats. Combinem proximitat i excel·lència en el nostre programa, composat de música de cambra, orquestral i barroca, jazz i gospel, espectacles infantils, lírica i cabaret, espectacles escènics i musicals, recitals d'aliet, cant coral, música antiga i contemporània. En definitiva, música per a tots els gustos, a uns preus realment assequibles i per a tots els públics. Aquesta és la primera programació que s'ha dissenyat conjuntament amb les entitats musicals. De que aquesta programació que avui veiem ja ha, ha, estat treballada a l'empara de la transformació de les taules sectorials del Consell de Cultura en taules de programació. És a dir, vam convidar a tots els, a tots els agents musicals de Terrassa i els vam oferir un repte per donar compliment a un dels objectius del llibre blanc. Aires Populars és el nom del concert que protagonitzarà l'ensemble de saxos dels alumnes del conservatori. També es podrà veure un concert de guitarres provinents de Zúrich. Pel que fa al cant coral, hi ha programats concerts de gospel a càrrec dels terrassencs Tons i Sons, però també es podrà veure el reputat gospel sul amb 60 persones a l'escenari. El concert commemoratiu del 50 aniversari del Cor Montserrat o la reconeguda coral Nova Egre són d'altres actuacions destacades. Per la seva banda l'Orquestra Terrassa 48, una de les més considerades, oferirà uns concerts dedicats als compositors clàssics que alternaran músics no tan populars. I des de l'Escola de Música SEM es faran tres concerts, un dels quals, animalada, és un gran espectacle familiar amb la participació de titelles i que claurà el Festival Didó. L'actuació dels Amics de l'Òpera estarà dedicada a Rossini. D'altra banda, la Federació de Corals de Terrassa organitza pel 13 de febrer al Teatre Principal un concert benèfic per a Fundação Miguel La dissenyadora de Matadepera, de Pere, Txell Mires, en conventual, ha estat reconeguda amb el Premi Nacional de la Generalitat de Catalunya a la millor col·lecció de la passarel·la 080. El conseller d'Empresa i Coneixement, Jordi Baiget, ha lliurat aquest dijous al vespre els guardons d'aquesta edició. En el moment de recollir el premi, Mires ha expressat la seva satisfacció i agraïment perquè ha dit que era una col·lecció arriscada i és important que es valori el risc. Txell Mires és llicenciada en Belles Arts per la Universitat de Barcelona. Compta amb marca pròpia des del 2004. Des del 2003, però, treballa també per a la línia femenina de Nil Barret. Conventual, la col·lecció Premi Nacional 080 d'aquesta edició, parteix de l'atracció per la solemnitat i la sobrietat del vestuari dels ordres religiosos, amb el repte de reinventar aquesta estètica tancada i estricta. Terrassa es prepara per un cap de setmana de disfresses i disbauxa a la Rua de Dissabte i hi participaran 35 comparses, 12 menys que l'any passat, i a la infantil de diumenge, 25. El rondellaire Cesc Serrat serà l'encarregat de llegir el pregó. Ja és aquí el Carnestoltes 2016. L'estació del nord tornarà a ser dissabte al punt de partida de la Rua a partir de tres quarts de sis de la tarda. Passarà pel carrer Cervantes, baixarà la Rambla d'Ègara fins a la Rasa i entrarà al Raval. Allà, al rond de Llaire, Cesc Serrat llegirà el pregó i l'alcalde lliurarà la clau de la ciutat al rei Carnestoltes. La rua seguirà per Gabatxons, plaça Vella i Major, fins al portal de Sant Roc i la plaça en Claver, on hi haurà el jurat. Seran 35 comparses, 12 menys que l'any passat, encapçalades pel rei Carnestoltes, aquest any portat per Ribes Triple Sex, comparsa guanyadora de l'any passat. Angela Merkel, Joc de Trons i La Guerra de les Galàxies seran alguns dels protagonistes. I com és de preveure, per la tònica habitual, hi haurà incomptables al·lusions a la pornografia fàcil i als atributs sexuals tan masculins com femenins. Finalitzada la les rues, farà el sopar de comparses al recinte Firal, al Vall de Màscares, amb Killing Hits i Los Pollos Hermanos, i el jurat farà públic el veredicte del concurs de comparses. Diumenge serà el torn de la rua infantil, amb el protagonisme per les escoles, les ampes i els centres d'esplai. Enguany hi participen 25 comparses, tancant la comitiva l'Escola Nova Electra, guanyadora del 2015, però s'hi podran enganxar comparses de la Rua de dissabte. La Rua Infantil sortirà de la Rambla amb Pau Claris fins al Portal de Sant Roc i seguirà pel carrer Major, Plaça Vella, Església, Portal Nou i Valdric fins a la Plaça Nova. L'AMPA Nova Electra llegirà el pregó i es premiaran les comparses guanyadores. Les rues de dissabte i diumenge obligaran a fer talls de trànsit a alguns carrers i a desviar algunes línies d'autobús. Les afectacions es poden consultar al web municipal terrassa.cat. És el tercer any que la confraria mascarada organitza el Carnestoltes. Coincidint que ahir era dijous gràcia, les escoles dels infants es disfressaven, les dones, amb iniciativa de Campalet, també han organitzat una festa de carnes toltes. L'acte s'iniciava amb una desfilada de 15 participants on mostraven les seves disfresses amb gran entusiasme. Després de la votació de totes les dones, tres d'aquestes han obtingut un premi per ser les guanyadores. Tot seguit han pogut gaudir d'un gran berenar conjunt. L'activitat ha tingut lloc al Centre Cívic Alcalde Morera en representació de l'Ajuntament ha assistit la tinenta d'alcalde Rosa Maria Rivera. I avui ha estat el torn de les rues infantils escolars. Diverses escoles amb els seus alumnes han desfilat pels carrers del centre i també a alguns barris de la ciutat. Amb imatges d'aquestes rues infantils, aquesta tarda recordem que també n'hi haurà més, de diferents centres escolars, ens acomiadem. Ja sabeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Us recordem que a partir de diumenge podreu veure tota la rua del dissabte a la tarda en un especial que farem aquí a Canal Terrassa i també la rua infantil a partir de diumenge a la tarda. Gràcies per la vostra atenció, que tingueu un bon cap de setmana de Carnestoltes. Ens veiem dilluns. Bona tarda.